Eres de una naturaleza especial. Por eso, hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. Demà, dijous, tindrem un matí amb quasi tota la Comunitat Valenciana coberta per els núvols, a excepció d'alguns territoris del nord. Les temperatures mínimes se situaran entre els 10 graus de Morella i Requena i els 15 d'Alacant. Per la vesprada, la dinàmica serà molt semblant, però a la província d'Alacant les precipitacions faran acte de presència. Les temperatures màximes seran molt paregudes a tota la comunitat i estaran entre els 22 i 24 graus a les principals ciutats. Per als pròxims 3 dies, la situació millorarà de forma lleu el divendres, amb l'entrada del sol per als territoris del nord, que continuarà en la jornada del dissabte, deixant un dia amb molt pocs núvols. Aquesta evolució no seguirà i el diumenge les precipitacions tornaran a aparèixer al territori valencià per la província de Castelló, on fins i tot hi haurà algunes fortes tormentes.